La quarta edició de la Cursa de la Dona ha sigut tota una festa de l'esport femení i també del bon ambient, de la reivindicació lúdica i de l'aportació solidària. Fins a 1.300 dones han participat en una prova que comptava amb 5,5 quilòmetres amb eixida i meta al pàrquing de l'antiga Paduana. En el plànol de la competició, la victòria absoluta ha estat per a Míriam Gregori Romero, qui ha fet el recorregut amb 20 minuts i 49 segons. Ja m'havien avisat de que hi havia una crossera llarga que intentara dosificar-me, però la veritat que ha sigut llarg, però molt, molt també no. M'agrada molt, la veritat. El segon lloc ha estat per a Carmen Baldó, amb 21 minuts i 28 segons. I la tercera plaça per a Sofia Cambra, amb 22 minuts i 47 segons, sent la primera ontinyentina en creuar la meta. Però la cursa de la dona ha estat també tota una festa en la qual no importava la condició física. Dones de totes les edats, fins a 1.300, han cobert el trajecte, cadascuna al seu pas i disfrutant d'un matí on l'horatge també ha acompanyat. El sents bé i mos veus a totes córrer i emoció. Jo m'he sentit superacollida per totes, repetiré sens dubte perquè és la primera que he fet, però m'agrada mogolló l'ambient, l'ànim de totes. Tornem a la marxa, aquesta cursa mos empodera les dones i que puguem fer-la tots els anys. Estava molt equilibrada en quant a costeres i plans i no sé, molta participació. Molt xulo, molt de companyerisme entre uns i altres. Alegria, després de 2 anys sense poder-la fer, molt bé, molt contentes. S'ha notat que l'ambient en general, la gent tenia ganes de gaudir i s'ha fet. Pues com sempre, la gent d'Ontinyent, molt agradable, a la que vull molt, i estic molt contenta, ja saps per què. Per què he tornat? Ah, molt bé, molt bé, molt agradable, sí, sóc bonica. I com estic acostumada a caminar, no me perjudica de res. Maravillosa, estic molt contenta d'haver eixit. És una experiència bonica, que ho proven, que es agradarà molt. 1.300 corredores que han aportat altres 1.300 euros per a l'entitat AFAO que lluita contra els efectes de l'Alzheimer. Al final hem superat el número que volien, que eren 1.000, era un poc l'objectiu que s'havien posat, perquè tot el que estava passant era difícil. Al final som vora 1.300, doncs la veritat és que sí, molt contents de tot el que hem pogut arribar a fer. 1.300 euros són molts euros, i tant, que nosaltres anem a donar-los bon destí, que bona falta molt fan, per a que aquest servei que estem donant siga de més qualitat. El gran ambient s'ha viscut en diferents punts de l'itinerari, on grups musicals acompanyaven el pas de les esportistes. Eixe bon clima s'ha mantingut en el punt de reunió, el pàrquing de la Paduana, on la festa ha continuat més enllà d'acabar-se la cursa. Ara ja es pensa en la cinquena edició.